A la catedral només li queda un detallet, que és aquí, que és aquests elements d'aquí, a Burj apareix, ara són aquests elements d'aquí, ampliaré. Això d'aquí, que també, òbviament, va a l'altra banda i que se feia amb aquests tancaments d'aquí. El tancament, li hem posat de nom tancament 4 aquestes peces d'aquí, tancament 5 aquesta d'aquí i tancament 6 aquesta d'aquí. Anem a col·locar aquestes peces, és molt fàcil, van totes aquí. Començarem per la peça tancament 6, anem als nostres components creats. Se col·loquen alfabèticament, així que és molt fàcil de trobar. Tancament 6, aquí, treballaré aquí. Clic. Aixecarem el tancament 6. Pap, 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 pap. Recordeu, insisteixo sempre, 90 graus. Se posa l'eix de color blau. I ara mourem aquesta peça d'aquí fins aquí. El col·locarem aquí. D'acord? Després ve tancament 5, que el girarem així. Clic. 90 graus exactes, eix de color vermell, clic, i el mourem d'aquí fins aquí. I ara venen els tancaments 4, aquest d'aquí, que els hem d'aixecar i després girar. Per girar-los hauré de fer zoom. Anem aquí, clic, el col·locarem així. Vale? I aquests tancaments van aquí dalt. Clic. Molt bé. Ara els baixem aquí i ara els hem de desplaçar. Com que teníem 9, la peça aquesta fa 3, així que els mourem 3 cap endavant. 3. I ara aquest d'aquí, clic, control. Desplaçant la peça eren 3 més 12 més 3 més 3. 3, això és 21, 21 intro, a veure si m'ha quedat centrat, oh, que bé, perfecte, ja ho tinc col·locat, és a dir, això va col·locat aquí, aquests tancaments van exactament enmig dels pilars, d'acord? I ara per col·locar-los a l'altra banda, jo crec que el més fàcil és fer una selecció múltiple, agafar aquest, majúscules pitjades, aquest, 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 fer una còpia amb l'eina de moure, clic, control perquè sigui una còpia, d'acord? Molt bé, ara els hi donem la volta, donaré la volta amb l'eina de girar, clic, fixeu-vos, vull girar-los 180 graus, exactament 180 graus, perfecte, i ara mourem aquest element, eina de moure, he clicat la M i he fet intro, des d'aquí, i ja el durem a l'altra banda, i com que hem duit tots els elements de cop, ens ha quedat perfectament col·locat, donat que l'estructura és simètrica. Senyores i senyors, tenim la maqueta acabada. En el següent vídeo el que farem serà replicar-la i comparar-la amb imatges reals de la Catedral de Palma.